El dia de Reis, que hi ha més típic que el tortell de Reis? Doncs això, el tortell de Reis. I això és el que farem avui, un tortell de Reis casolà. Necessitarem dues masses de pasta de full, hem agafat aquestes amb mantega, que fa més pastís. Necessitarem nata per muntar, cacau, perquè nosaltres el fem de nata i de xocolata, de trufa. 4 pinyons, sucre glaç per espolvorejar i, com no pot ser d'una altra manera, una fava i un rei. El primer que farem és tallar la pasta de full. La rodanxa grossa la farem amb l'ajuda d'un plat i amb una puntilla tallarem tot al voltant. La massa que sobra la podem treure i aquesta massa la podem guardar per fer altres coses. Ja tenim la primera rotllana. Ara, amb l'ajuda d'aquest tallapastes, anem a buscar una mica al centre. Aquí està bé, un pelet cap allà. Bé, per mi està perfecte. Fem el segon tall. I això serà la mida del tortell. Amb l'altra massa farem exactament el mateix. Hem tallat el paper perquè ens quedi més o menys a mida i hem tallat l'altra massa també igual que la primera. I ara la posarem a sobre, que ens encaixi tan bé com puguem. I ara això ha d'anar al forn. Les posarem juntes, tot i que després les separarem tallant. Hem posat els pinyons en remull. Ara els escorrerem amb un colador i els escamparem per sobre. Una mica... Bé, no cal que hi hagi gaires, eh? Una miqueta... Ja està. I ara ho posarem al forn, que hem escalfat a 200 graus, i els tindrem fins que estigui duradet, cuit i maco. Mentre es va coent la massa de full, anem a muntar la nata. Hem posat el bol al congelador una estona perquè així es munta més bé i més de pressa. Tirarem els dos trepanats aquí. I ara, doncs, a velocitat alta, el tindrem 2 o 3 minuts i n'hi haurà prou. Ja tenim la nata muntada i ara anem a posar-la amb una màniga pastissera, més o menys la meitat, perquè l'altra meitat la convertirem en xocolata. I ara la meitat més o menys que ens queda de nata l'anem a convertir en xocolata. Tiro un parell o tres de xocolata en pols, de cacau en pols, i ho remenaré no gaire temps. Ho acabem de remenar a mà, que s'incorpori bé el cacau, i també ho posem amb una altra màniga pastissera. Ja ho tenim ben cuit, ha estat entre 15 i 20 minuts, no hem mirat massa el temps, i ara el tallo per la meitat amb un ganivet del pa. Crema una mica. Aquesta part la reservo aquí i aquesta part ja la poso aquí. L'hem deixat refredar una mica i ara hi col·loquem en llocs oposats el rei i la fava. I ara és qüestió de cobrir-ho tot amb nata. Més o menys fins a la meitat i l'altra meitat amb xocolata.
Ara ho taparem. Que aquí veig que està una mica flac de nata. Ara ho tapem i ho espolvoregem una miqueta amb sucre d'indústria perquè quedi més mono. I ara, quan sigui l'hora de menjar, tallarem per la meitat més o menys de la xocolata, la meitat de nata i a veure qui tocarà la fava i a qui li tocarà el rei. Bon profit!